no puc, he quedat amb la meva parella lingüística. Voluntariat per la Llengua és un programa que fomenta l'ús del català amb la creació de parelles lingüístiques formades per un voluntari o voluntària i un aprenent o aprenenta. La parella pot trobar-se presencialment o virtualment i parlar de qualsevol tema durant una hora a la setmana en un context relaxat i informal. Així, persones amb coneixements bàsics de català poden parlar-lo amb altres que ja el parlen habitualment. Informa-te'n a vxl.cat 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.